Des del carrer Ramon y Cajal ja es pot accedir a l'Institut Pla Marcell. Aquest equipament va entrar en funcionament el curs 2006-2007 amb mòduls prefabricats a la plaça de la Pubilla. Ara ja disposa d'edifici propi on les noves tecnologies i tots aquells espais que els eren necessaris són a punt. La setmana passada s'hi va fer el trasllat de mobles i serveis i va ser el moment que els seus alumnes en descobrissin l'aspecte final. Aquests van anar passejant per tot l'institut, que ara disposa de 13 aules, laboratori, biblioteca, menjador i despatxos pel professorat. Antoni Giné, el seu director, ens va fer una valoració del projecte. El que sí que és veritat és que el centre està molt bé, totes les dependències doncs, estan molt bé, i sobretot quan venim, d'on venim, d'estar els mòduls prefabricats, doncs clar, venim unes dependències com aquestes, que no has de sortir a l'exterior per anar d'una aula a l'altra, això hem guanyat, evidentment, en qualitat de vida. Pel que fa a les aules dels alumnes, no podem dir que siguin més grans, ans al contrari, són una mica més petites, però sí que és veritat doncs, que el confort es nota per tot arreu. L'aula de tecnologia, aquesta mateixa biblioteca on estem ara, el mateix menjador i l'equipament del que és la zona de l'office del menjador, doncs està molt bé, és d'una gran qualitat. Per tant, doncs hem anat a millorar molt i, evidentment, on hem acabat de millorar és amb el pati. El nou centre, on actualment hi ha 246 alumnes, no tanca les portes al creixement. I és que té un gran pati que, en cas de que es pensés en una futura ampliació de l'edifici, la faria possible. Ara toca, doncs, acostumar-se a les noves instal·lacions i aprofitar-les.